Aquesta és l'aula d'anglès, hi ha alumnes de primer i de sisè de primària. El que fan avui és combinar treball sistemàtic i treball cooperatiu. En aquest moment doncs, estan fent un projecte creatiu d'aplicació de les coses que aprenen amb el treball sistemàtic, com és elaborar un diàleg de preguntes sobre el futur d'un personatge que ells inventen. Combinem les parelles primer i sisè per tal de que l'experiència individual de cadascú doncs, un estiri l'altre i que un enriqueixi l'altre. Després faran treball sistemàtic que el que fa és reforçar els conceptes que s'han estudiat. En aquestes taules fan servir tant l'ordenador per escriure doncs, el document que han d'elaborar com el paper, si els hi va més bé, per prendre punts i tot, no està estigmatitzat de fer servir només l'ordenador. En aquesta taula també fan consultes al llibre de referència, on hi tenen la teoria, i també utilitzen el diccionari del Word Reference. D'acord? Combinen totes les eines que tenen, tant a nivell doncs, escrit, de llapis, paper, llibre, com la màquina per treballar, per buscar informació. Aquests altres grups d'aquí el que tenen obert és un curs al Moodle i ara en aquest moment estan fent treball sistemàtic. El que fan és fixar els aprenentatges. Aquí tenen en cada icona els exercicis que han d'elaborar i ells mateixos s'autoavaluen. Fins que no treuen la nota que volen, doncs poden tenir oportunitats per anar fent les activitats. Aquestes noies ho fan en parella, d'acord? I així també va molt bé perquè discuteixen els resultats que tenen. I si discuteixen, per tant, també raonen si el resultat és correcte o no, o per què. Perquè s'hi van jugant la nota. La feina va així? Depèn. Si vols ficar poc, ok. Bé, da igual, fiquem així. Ara estem fent un diàleg entre un de sisè i un de primer d'ESO, jo soc de sisè, i ens ajudem així i aprenem més i és més divertit i pues, aprenem una de l'altra i llavors no sé, ens ho passem millor i també aprenem molt. Clar, cada parella arriba a acords de dir doncs ara anem més lents amb els exercicis, dediquem-hi temps o vinga, elaborem el document que ens el demanen per aquí 15 dies, una setmana, el que sigui, doncs elaborem. Van decidint el seu ritme de treball. El que no acaben aquí o el que tenen més pressa per acabar ho acaben a casa. O poden treballar a casa, tenen accés.